Descobrint els mercats. De les creadores de Prent el suc, que se li van les vitamines, i el secret de l'arròs està en el caldo, arriba Posem quart i meitat. Perquè sí, esta dona que et comenta totes les fotos del Facebook té més coneixements acumulats que la pròpia Wikipedia. Esta dona toca una bresquilla amb els guants posats i sap si eixirà bona. Esta senyora és l'única que sap identificar la fina línia que existeix entre un plàtan podrit i un madur. Este ens amb poders sobrenaturals és la meua mare i segurament la teua. Per això, en la meua segona visita al mercat, he decidit acudir a la font del coneixement. El repte, aprendre a comprar amb trellat. Lliçó número 1, en la seua justa mesura. Anem a ser sincers, jo les quantitats les porto regular. A mi el xarcuter em pregunta quants grams de pernil cuit vull i em fa espurnes el cap. Senyor, que jo faig pasta per a un i alimente a tot el meu edifici. A quin criteri vol que li conteste? Dóna'm una pista, per favor. Encara sort que tinc a l'oli, que és el comodí del públic. Es muy fácil. La persona que viene ya sabe más o menos si quiere comerlo en el día, si quiere congelar. Normalmente pues una cortada, dos cortadas. Cuarta y mitad es un cuarto y media cuarta. 375 gramos, eso es cuarta y mitad. Lliçó número 2. Màxima qualitat. Segons sembla, hi ha un codi secret per a identificar les millors peces del mercat. Això les universitats no ho ensenyen, però és de primer de mare, val? Sole, per exemple, és experta en saber com és el millor peix. Los pescados grandes, igual que los pequeños, si son frescos, tienen el ojo muy brillante, lo tienen salido, tienen un cierto brillo en la escama y en la piel que los otros no lo tienen. Y si tú le levantas la parte de aquí para ver las agallas, pues se ven que están rojas. Esos son los 3 puntos de frescura de un pescado. Mari Carmen i Carmen tenen un màster en fruita i verdura de temporada. Pues el color ho diu, quan està groga és perquè l'han collit verda. Si tu agarres una tomata collida de la mata està roja, està en un color rosa, comença rosa i acaba de color roig. Això està collida de madura de la mata. Lliçó número 3. Quina manera de tallar! Perquè esta és una altra. Resulta que segons el plat que vagis a preparar, el tall de la carn i el peix és diferent. Anna, quina és la diferència entre rodanxes, filets i lloms? La rodajita va entera con la espinita, lo que es la tripita si no va limpio. Sirve más para la plancha porque queda más jugosito. Luego tienes el filete que es más cómodo de comer porque no suele llevar espinita ni nada. Y luego el lomo que es más gordito, es la parte donde sale más mollita y eso para hacerlo en salsita también depende del pescado, pues sale muy bueno. Val. Jo crec que ho tinc. Ara et toca a tu. Descobrir el mercat està sent tota una aventura i en queda molt per aprendre, però... Ni pera ni pera! Ens veiem en el pròxim capítol.